Avui s'ha inaugurat al Museu de l'Anxova i de la Sal una exposició sobre els sortejos viatgers de la Loteria Nacional, un dels quals, com ja es coneix, serà a l'escala el proper 12 de setembre. A l'acte hi ha assistit el director de Loteries i Apuestas del Estado a Girona, que explicava que els panells que s'exposen són els mateixos que es poden veure als sortejos que es fan des de la seu de Madrid, que s'han retrucat i posat en els dos idiomes, en català i en castellà. Se n'han fet en dos de nous també on es poden veure els sortejos que s'han fet a les comarques de Girona a la història dels viajeros. Aquesta exposició està pensada com una mica de recolzament al sorteig del dia 12 a l'Escala i de fet es tracta d'una mica d'anecdotari històric i una mica de curiositat sobre el que són els sortejos fora de la seu de loteries. De fet, aquí darrere nostre tenim dos panells que fan referència als sortejos que s'han produït a Girona, província, i a Catalunya, i de fet això és tot, és pura i simplement un recolzament al que és el sorteig del dia de l'Escala, el dia 12.